A l'Ever Micel li agrada perdre's pels carrers de Barcelona, enmig de la gent. Artista internacional, el seu llenguatge, reconeixible, poètic i emocional, arriba al Reial Cercle Artístic, La vida pintada, una cartografia de la quotidianitat que comença a Barcelona. Em perdo amb aquesta organització tan organitzada i em fa pensar que tots els plans que fem i que es trenquen immediatament, sempre, no? A Barcelona m'he enamorat, a Barcelona he passat molta por, moltes coses que em van venint, no? I se m'ha fet com un tatuatge de la ciutat al cos. Per això aquest homenatge, la quadrícula de Cerdà repensada des de les seves emocions, una arquitectura del present i una tela de llum als ulls perquè per Armisen pintar és mirar diferent. La seva pràctica abraça la pintura, l'escultura, el dibuix i el gravat. La família ben teixida, els fills que volen quan són grans, les flors que obren noves possibilitats i els batecs constants per mantenir l'equilibri. He de sentir-ho i he d'emocionar-me. Hi ha hagut una obsessió perquè aquesta emoció arribés d'una manera més directa i més simple. Corea és ja la seva segona casa. Aviat un musical donarà vida als seus personatges. Un país on s'hi ha perdut i on ha pogut conèixer dones del mar que marisquen a ple pulmó i que, com ella, se submergeixen ben endins, s'abandonen en el seu art.